Hola, bon dia. Necessito una cita per veure el doctor. Demà a les 10 del matí, bé? D'acord. Doncs, m'ho deixes la targeta sanitària? Aquí tens. El telèfon, sisplau. 6 54 37 86 64. Doncs aquí tens la cita per demà a les 10 del matí amb el doctor Farid. Alguna cosa més? No, gràcies. Adeu. Adeu, que vagi bé. Gràcies per la vostra atenció. Si us ha agradat el meu vídeo, no oblideu deixar un like i subscriure al meu canal.